Avui, bon vespre a tothom. Avui llegiré l'escrit que ahir a la concentració d'avis i àvies de Vic es va llegir. Me van encarregar que fes un petit text. No és el mateix que es va llegir a l'homenatge al Roger del divendres, i el text que es va llegir aquest cop es diu Família. Hola, soc la Bet de Meridiana Resisteix i avui us escric jo per recordar el nostre meravellós company i amic Roger Guart Felip. La vida ha fet que fos jo la primera en assabentar-me del seu pas a l'infinit. Ens deixa centenars de converses, centenars de mobilitzacions. Sempre allà, disposat a fer un cop de mà on fes falta. Aquests darrers 3 dies s'ha demostrat un fet. Tot i les diferents inquietuds dels meridians, som una família. I hem estat tots plegats en aquests 2 moments. Tots amb un objectiu comú, la República Independent de Catalunya. Ens deixa un dels puntals del nostre moviment. I per això, ara més que mai, hem d'acabar la nostra tasca amb el seu ajut, ara des de l'infinit. Roger, et prometem una cosa, no defallirem. Gràcies pel teu compromís i la teva amistat. Gràcies per ser tu. Gràcies per ser part de la nostra família. Ens veiem en un ratet, estem.